Dubus Guarbros, arrenquem una nova sèrie dedicada a aquesta elaboració d'origen àrab, la mandonguilla. Serà una sèrie que aniré fent de tant en tant, no d'una manera consecutiva. Avui començarem pel més bàsic, com fer la massa de mandonguilles de carn. És un vídeo per principiants. Som-hi. El primer que farem és posar en un bol molla de pa, uns 50 grams, com una llesca o dues, amb llet. S'ha de deixar en remull almenys una hora. Un cop passat aquest temps, l'escurarem bé i l'incorporarem a la massa. Aquest pa aportarà suavitat, una textura més tendra i equilibri de sabor per al punt dolç de la llet. Aprofitarem ara per batre un ou. L'ou batut actua com a lligant, mantenint unida la massa en coure's, i alhora aporta suavitat i esponjositat. Gràcies a l'ou, les mandonguilles queden fermes però tendres. Ara piquem un grapat de julivert, ben menut. El julivert aporta frescor i aroma herbàcia, que equilibra el gust intens de la carn. A més, dona un toc lleugerament cítric i verd, que fa la massa més viva i agradable. Piquem ben menuts 2 grans d'all. L'all aporta un punt intens i aromàtic i potencia el sabor de la carn. També afegeix un toc lleugerament picant i profund. És un clàssic i imprescindible a la massa de les mandonguilles. En un bol barregem 200 grams de carn picada de vedella i 200 grams de carn picada de porc. Hi ha qui afegeix 100 grams de papada picada. És opcional. Afegim el pa escorregut, l'ou batut, el julivert, els 2 grans d'all picats i salpebrem. Barregem a mà, mai amb un túrmix ni amb un robot de cuina. Hem d'aconseguir una massa homogènia i ben integrada, però travada. Barregem vedella i porc perquè la vedella aporta suavitat i un sabor net, mentre que la carn del porc dona greix i profunditat. Així s'aconsegueix una massa de mandonguilles més tendra, equilibrada i saborosa que amb una sola carn. Ara ens toca d'una forma. La meva idea és fer-ne 24 o 25 per a 4 persones, és a dir, 6 per cap. Així que més o menys passi una quantitat de carn de la mida d'una nou. La arrodonim amb les dues mans i les anem deixant a part. No en surten dues d'iguals, però crec que això és part de l'encant. Són casolanes. De tota manera, si us voleu posar molt fins, no teniu més que passar-les i fer-les totes del mateix pes i mida. Passem a l'últim pas, enfarinar-les. En un recipient posem farina de tot ús i les arrebossem, traient l'excés. Les passem per farina per crear una crosteta daurada que evita que s'enganxi en fregir-les, si les hem de fregir. A més, ajuda a espessir i integrar millor la salsa o el caldo durant la cocció. En aquest punt ens aturem, perquè a partir d'aquí els hi podem donar diferents coccions, depenent de la recepta, dins d'una sopa, fregides, al forn, inclús a l'air fryer. Hi ha moltes possibilitats, inclús les podríem congelar. En aquest cas concret, jo les fregiré i les faré servir per a un clàssic de la cuina catalana, que encara no he pujat al canal, mandonguilles amb sípia i pèsols. Però això serà un altre vídeo. Cuineu i cuideu-vos.